Hola, som la Marta, la Llerite i l'Ivan. Som els treballadors de l'Ente Fitness de Granollers, un gimnàs que està obert 24 hores. On impartim entrenaments personals i entrenaments en parella. I moltes activitats dirigides al matí, al migdia i a la tarda. Us convidem a que vingueu a veure'ns, a conèixer'ns i a practicar el català amb nosaltres. T'esperem.